ens hem de plantejar què passa eh, quan morim físicament i constatem que no morim digitalment. Per exemple, ens hem de, de preguntar eh, què passa amb aquells comptes que continuen en funcionament quan una persona ha mort o quan una persona ha estat incapacitada o què passa amb aquells continguts que tenim a les xarxes, arxius, eh, fotos o de qui són i quin ús se'n pot fer dels correus electrònics que hem enviat eh, i que posteriorment queden en, en un terreny de, de ningú, o saber respondre la pregunta de qui són els continguts, per exemple, música o llibres digitals que haguem comprat a la xarxa. Per això hem eh, plantejat la llei de voluntats digitals. Incorporem en el Codi Civil conceptes com el patrimoni digital, eh, l'hereu digital, eh, les voluntats digitals i el testament digital aquests efectes també el que fem és crear el registre de voluntats digitals, un registre telemàtic que estarà eh, eh, adscrit en el Departament de Justícia, és un registre administratiu on constaran eh, quines són les persones que cadascú eh, pot designar amb la finalitat de gestionar el patrimoni digital, una vegada hem mort o una vegada, si és el cas, hem estat declarats incapacitats judicialment. Segur que tots els pares estan preocupats per imatges que es puguin difondre, per xats on es participa, per situacions que puguin donar difusió, qüestions vinculades a la intimitat, a imatges amb, poca roba. Nosaltres, des del govern, el que volem és establir ben clarament no només el dret dels pares, sinó que, a més d'aquest dret, també volem deixar establerta la obligació que tenen els pares d'actuar davant d'aquestes situacions, perquè, en definitiva, tenen l'obligació d'actuar en interès dels seus fills.